Janet Sanz s'acaba d'instal·lar al despatx com a regidora de Nou Barris. Té només 31 anys, però ja en porta molts en política. Va començar dins el moviment estudiantil per la defensa de la universitat pública. Des de fa uns anys és membre de Joves d'Esquerra Verda i en aquest temps ha establert molts contactes amb organitzacions i plataformes en defensa de la dona. Janet Sanz, veïna de Sant Andreu, ja va arribar amb càrrec polític a Nou Barris ara fa 4 anys. Vaig tenir l'oportunitat d'estar aquí al districte de Nou Barris com a regidora adscrita i també conèixer totes les lluites veïnals, col·laborar i treballar també colze a colze amb moltes de les lluites veïnals que s'han expressat i de les reivindicacions. Una de les prioritats del nou govern serà reforçar els recursos socials a Nou Barris i aturar els desnonaments. Ara existeixen uns protocols de relació amb el tema dels desnonaments, en relació a les entitats, en relació a les entitats financeres, amb el propi govern i els tècnics de l'Oficina d'Habitatge i també de Serveis Socials. El que cal veure és com fem això més eficaç i més eficient. Per fer-ho, la regidora s'ha envoltat d'un equip polític i tècnic que no és nou al districte. Jo crec que comptar amb la Gemma Arau, que és la gerent del districte actualment, que venia treballant en la darrera etapa, però que té un coneixement acumulat espectacular, no només del districte, sinó de tot del funcionament del propi Ajuntament, crec que ens facilita moltíssim la feina. Però, a més, tot l'equip de consellers. Com a Barcelona en Comú tenim 8 consellers, una de tots aquests consellers-conselleres ja ha estat escollida amb un procés de primàries que des de l'organització vam impulsar, que és la Carolina Recio, una persona que també ve del propi moviment associatiu, que és veïna d'aquí de la Prosperitat i, per tant, que també té un coneixement molt intens sobre tot allò que passa al districte. En els propers dies, Janet Sanz configurarà la resta del nou equip de govern, uns càrrecs que seran validats per la ciutadania en un procés participatiu.